Bon dia, em dic Estefania López, soc del grup de Dinàmica de Reaccions Químiques de la UB i us parlaré de les reaccions entre ions i molècules neutres. Aquestes reaccions són d'un gran interès, ja que les podem tenir, per exemple, en processos atmosfèrics, també les tenim en reaccions de formacions dels estels, les podem trobar en diferents catàlisis en fase gas i també en diferents tipus de plasmes. Com s'estudien aquestes reaccions? Doncs bé, la tècnica que es fa servir és la tècnica dels feixos d'ions creuats. Quina reacció pot haver entre un ió, que és una partícula carregada, i una molècula neutra? Doncs bé, si l'energia de la reacció és una energia baixa, el que es formaria seria un clúster, que és a dir, és un compost de coordinació on l'ió queda coordinat a la molècula neutra per una interacció electrostàtica. Si la reacció es dona una energia una miqueta més elevada, podem tenir un procés de transferència de càrrega. I si la reacció ja és a una energia més elevada encara, l'impacte de l'ió sobre la molècula pot trencar aquesta i llavors seria una reacció de fragmentació. En el nostre grup estudiem diferents reaccions de dissociació on es formen també a la vegada dobles enllaços. En concret, als nostres sistemes el que fem reaccionar són ions alcalins com sodi, liti, potassi, etc., amb molècules orgàniques neutres, que podrien ser benzè, acetona, isocloropropà, etc. Aquí tenim un petit diagrama de la nostra reacció on podem observar que un cop es forma el clúster, que seria aquest d'aquí, l'adducte que hem esmentat abans, l'energia interna d'aquest adducte es pot reordenar en els diferents enllaços de l'adducte, de manera que els enllaços que captin més energia vibraran de forma més elevada i això pot fer que aquest enllaç es trenqui a la vegada que altres enllaços es van formant. A partir d'aquí, l'adducte pot evolucionar per tres vies de reacció. A la primera veiem que es forma un doble enllaç i l'heteroàtom de la molècula orgànica, que en el nostre cas sol ser un halògen com clor, bromo, ioda o el grup OH, capta un protó i el metall queda interaccionat amb el doble enllaç també de forma electrostàtica, com hem dit abans. La segona via de reacció és igual que la primera, però en aquest cas el metall es queda interaccionant amb l'heteroàtom. I la tercera via de reacció és on el metall es queda unit directament a l'heteroàtom i no es forma el doble enllaç i la molècula orgànica queda carregada positivament. Aquí us he posat uns petits dibuixets d'alguns adductes de diferents sistemes que hem estudiat. Per exemple, aquí tenim l'adducte de liti amb benzè, on veiem que el liti està col·locat a sobre del pla dels carbonis del benzè. En aquestes molècules d'aquí, que no són tan simètriques, i a part tenim un heteroàtom, en aquest cas tenim clor i en aquest cas tenim un oxigen, el metall alcalí es queda coordinat directament en aquest heteroàtom que és electronegatiu i per tant la interacció electrostàtica és molt més gran amb aquest àtom que amb la resta. Com estudiem aquests sistemes? Doncs experimentalment en el nostre grup hem construït aquest aparell d'aquí, que és un aparell de feixos d'ions guiats per radiofreqüència, amb el qual podem mesurar les reaccions eficaces experimentals dels tres canals que hem esmentat abans. A partir d'aquí podem calcular la constant de velocitat de cadascun dels canals. De forma teòrica complementem aquest estudi fent càlculs ab initio i obtenint la superfície d'energia potencial. Per què? Doncs perquè experimentalment només podem observar d'on partim i on arribem, però no sabem quin camí hi ha des que anem de reactius fins a productes. D'aquesta manera, amb la superfície d'energia potencial podem veure quins estats de transició i quins mínims va adoptant el sistema i quin moviment fan els àtoms des que anem de reactius fins a productes. Moltes gràcies per la vostra atenció i en especial al grup del RetaStart per el seu recolzament personal que m'han donat. Moltes gràcies.